de la mateixa manera que critiquem amb absoluta contundència al govern de la Generalitat de Catalunya, volien també expressar la nostra màxima solidaritat, per una banda amb el president Quim Torra i per una altra banda amb l'eurodiputat, i volem dir així, l'eurodiputat Junqueras, en relació amb les dues sentències que vam conèixer ahir. Sentència, per una banda, del Tribunal de Justícia Europea, en relació a reconèixer aquesta condició d'eurodiputat i, per tant, també la immunitat de Junqueras i, per una altra banda, també sentència que, curiosament, es notificava als pocs minuts del Tribunal eh, Superior de Justícia de Catalunya inhabilitant el president Quim Torra. Que el Tribunal de Justícia Europea hagi aclarit que era una evidència no situa les institucions de la Unió Europea en una pàtina o en un caràcter més progressista, sinó simplement allò que tothom havia d'entendre com una realitat, que és que quan algú el trien en un procés electoral com a aerodiputat i fins i tot quan algú eh, doncs arriba a la data en la, que, en la qual s'ha de publicar la relació de diputats i de diputades, doncs apareix en aquell llistat, adquireix la condició sense més. Tota la resta és el que es va voler inventar, i ho diem així, en un primer moment, el jutge Llerena, per no reconèixer aquesta condició. Inventar, evidentment, perquè per no haver de resoldre el que se si li demanarà, que era que no hi hagués Eh, en aquest cas una sentència que no reconegués prèviament la condició d'eurodiputat de Junqueras i fins i tot també eh, la seva immunitat doncs va eh, generar una qüestió prejudicial que evidentment li ha sortit absolutament malament perquè allà ja es reconeix la condició d'eurodiputat de Junqueras. I també volem dir que el que significa això és la enèsima expressió de limitació d'expressió democràtica del poble de Catalunya. En aquest cas fins i tot podríem parlar d'expressió democràtica dels de ciutadans i les ciutadanes de la Unió Europea. Però una qüestió també ben simple. Allò que es va votar, que era la condició d'eurodiputat de Junqueras, el que no pot fer un tribunal és pretendre deixar-la sense efecte. Nosaltres venim denunciant tot el que ve a ser aquesta legislatura al Parlament de Catalunya, el que han fet des del Tribunal Constitucional el 27 de gener, Impedint-nos o intentant impedir-nos o qüestionant que es pogués eh, votar a eh, Carles Puigdemont com a president de l'Etat de Catalunya o el que després ha fet a través d'una interlocutòria al Tribunal Suprem que volia condicionar qui mantenia o no mantenia la condició de diputat o diputada en aquest Parlament atenent a la seva circumstància ja fos de pres polític o d'exiliat o d'exiliada. Evidentment no pensem que sigui una mera casualitat, que uns minuts després de que coneixem la sentència del Tribunal de Justícia Europea, que és un absolut revés al comportament del Tribunal Suprem, no hagin volgut notificar la sentència per la qual s'inhabilita el president Quim Torra. I volem anar a l'arrel del que significa això. Una qüestió ben simple. Per l'únic fet de no voler treure una pancarta, això és l'element que ha condicionat la condemna, s'inhabilita el president de la Generalitat de Catalunya. O vist d'una altra manera, que allò que és expressió política, democràtica, majoritària, que és al final el que representa un president de la Generalitat, al final es deixi sense afecte simplement per un fet tan concret com no voler retirar una pancarta. Evidentment, també ens sembla que va en la línia del que ja avançàvem abans, que és com l'aparell de l'estat espanyol eh, eh, no permet la mínima expressió democràtica quan es tracta, i aquest és el rovell de l'ou, d'independentistes que volen fer política. No ens cansarem de recordar com l'aparell de l'estat espanyol en totes les seves expressions ha fet opció política i també opció política a través dels seus tribunals d'anar a perseguir l'independentisme qualsevol expressió de l'independentisme, qualsevol, des d'expressions de en clau institucional fins a expressions en clau de mobilització. Dit això, també avui volíem felicitar-nos sobre el que és una bona notícia des d'un punt de vista parcial. No és del tot bona, però hi ha una part que és bona. Hem conegut fa breus minuts com l'Audiència Nacional ha acordat la llibertat per tres de les persones detingudes el 23 de setembre, el Xavi, l'Edu i el Xevi, amb fiança, això sí, de 5.000 euros, però també mala notícia que es mantingui la presó per l'Alexis. Dient que és bona i mala notícia, però en termes generals eh, hauríem de fer la reflexió més global, que si ara s'ha acordat la llibertat, encara que sigui en termes eh, de condicionalitat, d'aquests tres companys, algú ens pot justificar o explicar per què han passat gairebé tres mesos detinguts i detingudes i, a més, en l'entorn d'una operació que es presentava com a antiterrorista? Algú pot pensar que realment eren terroristes quan fins i tot avui l'organisme màxim de repressió de l'aparell de l'estat espanyol, l'Audiència Nacional, l'hereu del Tribunal d'Orden Público, ha hagut de posar-los en llibertat? Doncs hi haurà molts i moltes, i no parlem únicament del tribunal, sinó de representants polítics que hauran de menjar-se, i ho diem amb aquesta contundència, les paraules que van dir el dia 23 de setembre en relació a aquests companys i d'aquestes companyes.